Benvinguts als Desconvocats, un podcast on els bons juguen i els dolents opinen, és a dir, nosaltres. Ben tornats i ben tornades al 23è programa dels Desconvocats. Bona tarda, Enric, com estàs? 3-3? Molt bé, sí, no. 2? 2 de 3, crec. Poc a poc, poc a poc. Rècord històric, Rècord històric. Pas a pas. 2 de 3 i 4 de 5. Bueno, o sigui, com el Madrid. Bé. Estàs com Antoine, no? En Supreme. Sí. Vale. Bueno, anava a dir 23 en honor a que diumenge és dia de Sant Jordi, Compte. 23 d'abril. Vàries coses Enric, passant el diumenge, ja Rosa, parlarem. Rosa? Ja parlarem. Hi ha Rosa? Ja parlarem. Com? No, ja parlarem del dia de Sant Jordi i No, el que ja passa parlarem, aquell no. dia. Jo Bona estic pregunta. Saps per on vaig? Hi ha Rosa, A la mama i a la la mama iaia? no compta. Exacte, a la mama. Hi ha Rosa, a part alguna fèmina No, juvenil. Hauríem de fer programa especial, I per què no d'aquests de pots- 15 minuts. Per què no pot ser el seu pare, per exemple? No, he dit que família no compta. Retratado. No. No hi ha. Sergi, hi ha? Per cert, primer, com estàs? I després, hi ha Rosa? Molt bé. Ara parlem dels Sarajes i Vicious, que hi ha 3 roses. No, la família no compta. Ma germana gran i ma germana petita. 3 roses, cada any. I t'acabes de retratar, el teu pare no, no? És veritat, m'acordo de retratar. No, el meu pare un llibre d'algú d'any, no sé. Jo també en regalaré una rosa. També una rosa a ma mare. Xavi, com estàs? Jo també regalaré una rosa per allà, o no? El Xavi... Després què fas? Pregunto, Nieto, tu vaig a tu. Què fas? El Xavi té una tècnica per Sant Jordi molt bonica. Quina és? Que jugui el DM i dir, tu... Ja, saps què? Sabeu que hi ha links per roses? Com? En dedicatòries? Pol Nieto, vaig ser jo que et vaig escriure a tu ahir. Què et vaig dir? Em vas dir de pal, a la mama no, o alguna així? I jo et vaig dir, vols que et fa il·lusió... No, va ser tu. No, va ser jo. I jo et vaig dir, et fa il·lusió que et regali el llibre de Jerónimo Stilton del que fa Ah, no, va olor? ser a mi. A mi no m'ho vas dir, Va ser això, tu, va ser tu, no? Què et vaig dir? Dones al Maresme no sé què et vaig dir. Sí, em va dir, dones al Maresme no. Com? Perquè sí, no sé Per per què. Sant Jordi caurà el llibre Com? de Toni I li Padilla. vaig dir, Sergi, tens enveja, vols un llibre de Jerónimo Stilton dels que fan olor? Però no sé per què Jerónimo Stilton. Jerónimo Stilton, a més. Oh, hòstia, Bueno. els que feien olor eren molt clau. Sí, Sí, era- tots a casa. Eren mítics, No, I no, els, tota la els correcció. Gold tinc també. Pol Nieto, com estàs? Que no t'he preguntat. Molt bé. Hi ha rosa per alguna fèmina? No. Masses, Nieto. No. Estem massa ocupats fent els descomptats. Crec que avui, Pol Nieto, estaràs una mica... No tinc aquesta sort. Avui estaràs... Home, avui estic rodejat de laportistes orgàsmics, després de la roda de premsa. Em fa una mica de... No entra a De l'estadi, pal. però en un dia... Però bueno, la porta diu bon dia i tots... Oh, el meu president. Obrim el mateix... Però no ens posis tots al mateix sac, No ens posis al mateix sac perquè... No, ningú no, d'aquí- però si ets tu! No. Literalment. Qui ha estat l'única persona avui Una que ha altra penjat una foto llapant-li el cul I m'ho has a dit. Joan Laporta. I t'ho he dit 2 hores abans. Senyor Espinosa Marcos Senyor Xavi Espinoses. Digue'm. Com? Li cotitzava a euro amb un cèntim que anaves a penjar una foto a la porta i posar un He president. cotitzat 2 hores abans a 1 euro. Però no és molt meu, això, És molt batalla. Sí. És més meu i no ho he fet. Em feia pal. Però avui ho feia. Avui m'he dedicat més a informar perquè porto informació, sisplau. Però el Avui Batalla sí no ho ha m'acabo de fet llàgrima. perquè el Saca Sergi los l'ha dit abans. informes! Bon No debat, saco. no, avui? Bon debat. Molt bon debat. Vale, va. I parlant de Tothom Sant correcte, Jordi, haurem de parlar del que passarà el dia de Sant Jordi. Sí. Que el Barça juga. Perdrà contra l'Atleti a casa. No! Ja parlarem. Ja parlarem. Amb tot això molt més, comencem. Sergi, pregunta històrica. No m'ha explicat el que farem avui, de totes formes. Bueno, ja, Ara ho direm. la gent s'ho anirà trobant, no? Pregunta històrica. Vale. Bueno, com estem? Molt bé. Bé. Com... Algú està tens? Una pregunta. L'última va ser fàcil, Sí, per això porto una... Noteu una millora de futbol històric respecte Jo he abans del notat podcast? aquestes... Va, digue'm En pregunta històrica. una cosa que hagueu après, que és les preguntes històriques. Va. Sí. Digue'm una cosa, va. Totes les preguntes aporten alguna cosa. Però els oients segur que sí. Però per Sí, què? segur que sí. Menys l'última. Però jo penso en vosaltres. La tio. última? Sí. Però perquè me les sabia totes ja. Segur que sí. Jo la de l'Everton no me la sabia. Jo tampoc. La d'Everton. És veritat, sabia. aquesta ben feia. Que és la que va triomfar tant a TikTok. No, i la de Ferguson. La de... Quants campionats havia guanyat? Quantes lligues? Era No, però difícil, la- era difícil aquesta. La més Quina viral idea. va ser la de l'Everton perquè la gent no Sí, s'esperava. exacte. Tothom la va I la fallar. de Sèrie A també, crec. Que la Juve. La de Que la si Juve. Juve... Però l'última pregunta històrica I la dels l'has pals. de pujar, I la final dels pals. També. L'última És veritat, no l'he històrica- penjat, ja la penjarem. Hi haurà Amb la, dos aquesta aquesta, setmana. que és la següent. Sergi, Som-hi, pregunta També relació històrica. amb Copes d'Europa. Enquesta. Aquesta. Ah. Quantes vegades un equip, qualsevol, ha aconseguit 3 Copes d'Europa o més seguides? És a dir, quantes vegades separades... M'estic explicant? Com? No. Sí. Quantes vegades un equip ha Has de dir aconseguit... números. Pots posar un exemple? Sí, Perquè per jo no ho exemple, entenc. la Ponferradina, 3 vegades seguides, o sigui, una vegada, 3... O sigui, no m'estic Jo m'he explicant. perdut. Una vegada.
al 78, 79 o 80. Doncs compta una vegada. I jo què sé, 3 l'Alcoyano... Champions seguides. Sí. Però Quants segueix equips vol ho han dir fet? 3 anys seguits. No, però Exacte. això vol dir una vegada 3 anys seguides. Saps què et vull dir? Bueno, Jo no he entès la pregunta. l'únic que no l'he entès. Els amics L'únic ho han equip que ha entès. guanyat 3 Champions A veure. seguides. No, quantes Sí. vegades ha passat que un equip Quants hagi guanyat? cops ha passat que un equip hagi guanyat 3 Champions seguides? Vale. 3 copes O sigui, o tres. una sabem tots ja. Vale, Sí. però quantes vegades més? Vale, Perquè doncs hem de saber quants equips més heu de ho han fet, pensar quantes vegades, per Són exemple, copes d'Europa, l'equip que No últimament ho ha Champions. fet... No, ja sé per on vas. Quantes vegades l'últim equip, que no diré el nom, ho ha fet, si ha sigut l'única vegada o si ho ha fet més vegades, i si algun equip més d'Europa ho ha fet. O sigui, en total hem de dir quants equips ho han Sí, fet. de dir, mira, ha passat 5 vegades. Perquè I és jo bastant crec que va fàcil, ser no? aquest equip 2 Està vegades. costant la cosa, Hòstia, és molt difícil, eh? L'Atlético de Madrid, És no? molt Molt fàcil, fàcil, Pol. Pol. Eh? És molt molt fàcil fàcil. d'entendre-ho, tio. No, que ho he entès, dic que és difícil la ah, pregunta. no, Però Ah, la resposta... O sigui, la resposta és molt difícil. La resposta no serà 36 vegades. No, ja. Vull dir que jo crec que són menys de les que us penseu. L'Atlético de Madrid. Que també vol dir 3 vegades seguides, també compta 5 vegades seguides. M'estic explicant, no? Sí. Sí. Però compta només una vegada. Clar, clar. Però sí, Champions o Copes d'Europa? Copes d'Europa. Tot. Efectivament. Tornem a tenir un gos avui? Què ha sigut això? Què? És un cavall, tio. Torna a fer. Ho hem de posar càmera lenta, M'ha vingut al cap una altra cosa. Vale, nois, entrem de ple. Bueno. Roda de premsa avui a les 11 de Joan Laporta. Per fi, 2 mesos i 2 dies més tard que es publiqués la informació, Ha tardat, ha comparegut. Ha tardat. S'hauria de preparar Ha bé. tardat, però amb 600 documents i no sé quants CDs. A veure, Ha tardat massa. va fer auditories i li van preguntar sobre el tema, però no va fer una dedicada. No se la volia jugar i volia esperar que estigués tot bé. Som-hi, Pol. Explica si vols, no? Primer de tot, explica l'arribada. Què ha passat a l'arribada? Què li han preguntat? Què ha dit? Sí. Com No. a l'arribada? Lo de Messi. Això va ser al Coliseum. Va ser al Coliseum. El Coliseum. Explica Alfonso primer... Pérez. Ah, Exacte. vale, doncs primer Bueno, fem... És el... Crec que vaig enviar el tuit, em Sí. sona. Que li vam preguntar si Messi venia, va dir que sí directament. Sí, va sí, dir que al pal codi, sí. Va dir que sí directament. Bueno, seguim. Sí, i me la pela. Tu, és Sí? que és evident que ve, és que és molt heavy. És molt evident, eh? Hi ha gent que Hi ha algú que no s'ho creu encara? Avui he llegit a Relevo que deien que les negociacions entre Messi i el PSG estan trencades. Ja s'estan I dona buscant cole pels nens. El mateix col·le. Gym. El col·le León, t'imagines que vol ser el col·le dels fills? Tecnogym. A mi m'ha interessat sobretot l'opinió del Poniot avui, eh? Bueno... Comença Com a amb ell. antilaportista, Comença amb ell. No sóc antilaportista, perdona, no sóc antilaportista. i què et consideres? Sandro Rossellista. Jo em considero culer. Molt bé, tio, jo també em considero col·le, i aquest també, i aquest també, i aquest Argument- No té res a veure... Ser Argument culer no vàlid. té res a veure amb la porta. Però nosaltres som afins a Jan, tu no ets afín a Jan. No. Vale, no passa res. Sí, ja, O sigui, ja, no ja ets ho sé. afí a Jan. Eh? O sigui, ara mateix... Sí, no em cau gaire O bé. sigui, la ara mateix hi ha veritat. unes eleccions, ara mateix es presenta en Jan Laporta i altra gent i no el votaries a ell. Víctor Font, votaries. T'és igual qui Per es presenti. començar, no sóc soci. Vale, ja, posem el cas que ets soci. I després... Culer. No ho sé. Hauria de veure els altres, però la porta em costaria bastant. Quin argument dones És a dir, perquè la hauries porta votat- no sigui el teu president? Pues perquè no em cau gens bé. Però No, per, això no és un argument. per la manera de gestionar el club o per la manera de... És que és això, et pot caure com una patada Sí. als collons, però la seva gestió, sobretot la primera legislatura... No em cau gens bé i és que és una persona que li veig alguna que no em fio d'ell. És més imatge No que em fio gestió, tu Però creus? els arguments on són? Això és Són el que tu sensacions creus. sensacions meves del que li veig a una persona. Qüestió personal, no? Sí. Les paraules d'avui creus que han estat buides? És això, què de t'ha semblat relleno. la roda de premsa Si d'avui? anem un... Si és que és 2 heavy. hores. A veure, 36 minuts de discurs era necessària. i la resta Era una roda de preguntes premsa obertes. necessària, crec que arriba també tard, per això. I, per exemple, jo també he trobat a faltar alguna aclaració bastant més evident de la que és el Respecte de la que ha a donat. un exemple? Per exemple, per què es va deixar just en aquell moment de pagar Negreira quan Negreira va deixar de ser el segon dels àrbits, 2018. Aquesta coincidència, no sé, parla per si sola, però... No sé, m'ha faltat... No m'ha convençut del tot. Tu creus Era que la- necessària la roda de premsa, però no m'ha convençut del tot. Xavi? Creus que la Porta havia de respondre tot el que li han preguntat? Perquè moltes coses no li toquen a ell. Pensa que van haver-hi més presidents i pensa que tota la gestió més econòmica i judicial li toquen als advocats del club. Ell tampoc té... Ell estava sol, tampoc Ell pot és el respondre màxim tot. representant Clar, del és club. això, és això. És el màxim representant del club i ha tingut més de 2 mesos. Jo crec que ha parlat fins on ha pogut, la Porta. Ha respost... Clar, ha estat això és 2 una hores, altra, responent també, que és preguntes. una, ja estan en Això preparat procés amb els seus judicial advocats. i també els advocats pues, també li diran... I han preparat directament. Clar, o sigui, Clar, també no li diuen dubtis, això. del que pots parlar i del que no. I la resta de presidents no patiu perquè compareixeran davant d'un Però jutge. perquè la Porta és el que ha dit el Nieto, és el màxim representant del club i ha de donar la cara. Exacte. A mi m'ha donat la sensació avui, i ara entraré més en detalls, que ha fet molt populisme, ha fet el mínim perquè el culer l'aplaudeixi, que em sembla molt bé, al final és el Bueno, que no vol. sé què dir-te, eh? Ha quedat Jo bé, crec que ha fet el que havia de fer perquè el culer l'aplaudís, que és al final el que vols.
A mi que opini algú del Celta, amb respecte al Celta, a la Porta i a mi ens la pela, sincerament. I la cosa és, què has de dir perquè la gent de casa t'aplaudeixi i et recolzi, el que ha dit avui. A mi m'han faltat de totes formes explicacions. Però ha respost totes les preguntes, Sergi? Sí, també estava clar si no ho No, explico. ha respost perquè estava obligat a fer-ho. Exacte. No, evidentment. Estàs I no obligat a fer-ho. creieu que no ha dit més el que tocava perquè també hi ha una resolució judicial de per mig? Estic convençut que... Sí, Clar. Li han que dit, tota digues la veritat la dirà això al pots dir judici. i això no pots dir. Ho dirà davant del jutge, tot. I creieu que el jutge també acusarà el Contreras i el Rosell? Contreras Clar, està com? mort, tio. El Contreras està mort. No, però igualment... Una pregunta, no ha parlat encara del Contreras i el és bona, Rosell. Es pot centrar si Però algú... si està mort. És el que han dit. Ara, avui no ha mencionat el Contreras i el Rosell, però això ha tirat indirectes. Jo crec que el judici atacarà. És que ha de comparèixer Rosell... Per Ha de estigui mort, igualment, per treure's... És això el que dic. Com es diu? Per treure's les pilotes a casa, o com es diu? Com? Sí, el que diu, sé el que diu. Es pot sentenciar algú que ha mort? No. Mira, aquest home va fer això malament i estaria Ho sentenciat pots dir, però no serveix de res. No serveix de res. No serveix, jo crec que no serveix de res. Seria Veureu davant condicionalment. d'un... Com va passar amb el procés, veureu davant del jutge a Bartomeu, a Rossell, a Gaspar i a la Porta. Els veureu tots allà davant. I els vicepresidents, entenc, no? Un per un. El Vicepresidents quinteto. també, vayan pasando. Però serà pública? No, serà públic. No, però la tele segur que estarà. Segur que hi haurà Segur. vídeos i moltes Què us ha coses. semblat? Jo personalment he vist l'atac més fort que he vist en la meva vida cap al Real Madrid. Anem aquí, anem aquí. Sí, anem aquí. això ha sigut el Mai havia que escoltat més unes m'ha paraules agradat així. de la roda de premsa ha sigut això. Això sí que t'ha agradat? Això ha sigut el Tres que, clar, tres home, atacs. tot el que vagi a atacar al Madrid. I a Florentino. Ja Sense va dir el nom, No he dit el nom de Atac Florentino. número 1, Madrid. Atac número 2, Tebas. Atac número 3, Ceferin. El segon... Un més fort que l'altre. El del Tebas és un No, contundent. jo no, No, jo però- no estic d'acord amb això. Jo crec que aquí, en el cas de la UEFA i a Ceferen, li ha... S'ha cagat una miqueta. No, li ha donat una mica la mà. Li ha demanat Sí, les... exacte. I li ha agraït Li ha demanat- sobretot a Infantino. Aquí ha agraït molt que no es ha dit, personés. ui, Per por, aquí tu ha creus? dit, ui, aquí arriba la UEFA, tal, Sí, no sí, sé sí, què... sí. És que mm, ens hi va la Champions de l'any que ve, Però anem a lo del Madrid. Enrique, tu què et sembla? El discurs que ha fet contra el Madrid. Perquè ha estat clar, Aviam, a mi m'ha semblat superbé, però perquè nosaltres som aficionats. Saps què vull dir o no? Si jo fos president, no sé si m'atreviria a tant. Per tant, és una cosa que per respectar a la Porta. El que ara que el Madrid no ens pugui... És la primera persona que tan fortament diu això, Sí, però que, no, que, Ningú el, s'hauria que el Madrid, ningú no, s'ha atrevit que el fins ara. Madrid no tregui Fet alguna sense per precedents. atacar-nos. Saps? Que no pugui treure alguna cosa per denunciar-nos És que ho o poden tal, fer perfectament, perquè, el que Però ha dit perquè la sempre hi ha Porta- interessos i jo crec que en aquell moment que les relacions ja estaven quasi trencades, ha dit, més igual, ja tiro tota la llenya sobre el terrat del Madrid i més que res perquè és el que ha dit la Porta, es van precipitar els clubs i el Florentino no va poder aguantar la pressió i va haver de fer el comunicat aquest. Jo crec que va ser un error això dels altres 19 clubs de... A 2 dies després, bueno, 2 dies, no sé quan van fer els comunicats, quan van començar a sortir. El Sevilla el primer. Va ser Clar, res. però- La Sergi- sensació era com molt de pressió de o A o B, o blanc Però i negre. És el que diu la És que Porta. no calia. Si el comunicat ja el fa la Lliga representant tots els clubs, No cal que per facis què el tu. fas tu individualment? Perquè els clubs es passen el dia fent comunicats. Si mira, hi ha un penalti dubtós i ja fan un comunicat. Sí, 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 Però sí, la sí. cosa Completament cert. lo del Madrid és un fet sense precedents, perquè el més heavy de tot és que la millor relació institucional entre clubs que existeix a Espanya era de lluny Barça-Madrid. Sí. Perquè els interessos són els mateixos. A Champions, a la Lliga, ara no Superliga. O sigui, la relació a la Porta Florentino, abans Bartomeu Florentino o qui hi hagués, era la relació la més important i la millor que hi havia a Espanya. Sí, sí. I ara això és un fet sense precedents i que trenca completament la relació institucional que hi havia Però entre sembla Barça bé, i no? Madrid. La cosa és, ho estava comentant abans, amb no sé qui, els atacs que rep el Barça per part de la capital, de la central lechera que se li diu, han estat constant. Un linxament, no, la central lechera, Mira, joder. vaig a fer un resum del que ha dit la Porta. Digo, Molt explico. breument. La Porta, gràcies a una auditoria externa de compliance, és l'auditoria que ha ajudat a investigar tot això. 629 informes tècnic arbitrals. 629 informes. És que és- 629. Ha anat amb 3 caixes vermelles que la Sí, gent sí, no gegants, sabia què Però era. d'aquests 629 tots tenien faltes d'ortografia? Hòstia, sí, ja ho sé. Hòstia, això preguntaré a la Porta. Depèn de No, qui els però el escrivia. Negreira, que Que no, escrivia... a la Porta va fer res d'això. que escrivia Porta- malament. el A la Porta portaveu. ha dit- Batalla, revisa'l, sisplau, La català. reviso un per un. La Segon setmana que ve parlem. batalla. I explícitament ha dit: el Barça no ha comès cap delicte, no hi ha corrupció esportiva i és tot un llinxament per destruir el Barça i per voler dominar-lo. És a dir, no volen que sigui propietat dels socis, volen controlar el club. Això és el que ha dit ell. I a partir que ha començat a mesclar catalanisme, S'ha desviat. ha començat a mesclar... Se li ha vist ben antimadridista, És que catalanista... jo crec que la cosa... Ha començat ja aquí a mesclar coses... Que Lo de les cuidado. 20 denúncies... Ja, també. li faltava parlar Les del 20 Girona, denúncies, 20 denúncies ja té a periodistes. Creu que el xiringuito està allà dins? Se li ha... Home, només faltaria. Chiringuito, El Mundo, Confidencial, Periodistes. Relevo. Roncero, no? Relevo creus que també? Relevo és dels que més ha fotut merda i més periodistes Només us diré, independents.
La SER no cau, La SER no? La SER SER no cau. al final va I- tocar. Acaba i- amb el Barça, ja. Como barre para i- casa, de No, verdad. no, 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 Exacte, és que tío. me filmen. Batalla I diré- titella! No, i diré, Me filmen. hi ha advocats del club que han agraït que haguem tret això per treure tota la merda fora. Home, està clar, jo també. Ho agraeixo. És que... Va, en sèrio. És que és millor- Ha caigut molta merda, No, però l'atac ara tornem a l'atac al Madrid. Us sembla legítim? Sí. Al? Us sembla legítim? Legítim és, però us sembla ètic? Ètic seria que el Madrid... No, Xavi, sigui, l'atac de el la que ha dit de Porta- independentment de lo demés, us sembla ètic? Ètic no és. A mi, Vale, a mi, entenc a que mi si m'ha- t'ataquen, si t'ataquen, Ètic no has és. d'atacar. I el linxament de Madrid, gairebé sense proves, per una notícia que va sortir, també us semblava ètic? A que no està bé fer un Gens club? mica. Doncs ja està, Pues estem a en un que joc no està bé? de dos pallassos És un joc. entre dos... Lo típic de Sacando pecho. dos ratas peleando con Linkin Park de fondo, doncs el mateix. El que no pot ser és que un La club es central calli lechera per i a nosaltres interessos. I a lluitar. Un club no es pot mantenir en silenci per interessos. Si ha de fer un comunicat contra un altre club, que el faci. S'han de fer comunicats contra altres clubs? No tinc ni idea perquè no estic allà fotut. Però el que penso és que a mi no m'agrada que el Madrid i el Barça per interessos es mantinguin callats. Si el Barça ha d'expressar totes les idees contra el Madrid sense por, que ho faci. Home, el Real Madrid precisament parla de compres arbitrals i de, És això el i que ha de dit a la porta. favoritisme no, Clar, és que no pot parlar. han parlat de règim, Sí, hem parlat del Règim, règim. règim, és així. està. Però això està- Compte, Jo quan he escoltat això estava així a la redacció he fet com? Vaya Que calentada el de règim la ens va no, treure no, Di calentat Stéfano, molt fort. que el Vaya règim de calentada. Franco ens va treure Di Stéfano del Barça, que el vam fitxar de River i anava a ser jugador del Barça i com el Madrid també el volia, Sí, sí. el règim va dir una temporada aquí i una temporada allà. I el Barça va dir... Vale, "Pues, i la pel cul". justificació que diu la gent, que ho van dir, això deien, el Barça ha pagat a Negreira per neutralitat arbitral, és fals. Ho he dit avui a la porta, és fals aquest argument, Llavors per què es va pagar? Segur que Ha ha dit dit. que és fals? Jo crec que Ha dit, ho tinc apuntat, ha dit, Negreira va dir personalment, no ho ha dit el Barça. Ah, La neutralitat és una hipòtesi personal seva. No ha dit la porta, ho ha dit Negreira. o sigui, el que deia ell és que el Barça estava desfavorit i volia una neutralitat. Per I això això la no ho porta deia, és fals. això no ho deia el Barça. Acaba de dir, ho ha dit aquest matí, Això ho que és deia Negreira. Negreira. I està apuntat a la pàgina 17 de l'informe. Si algú té l'informe, que se'l llegeixi. Pàgina 17. Però La és, cosa és que olora, o sigui, molt raro. És a dir, Olora tot molt assessorament, malament, o sigui, jo- és un assessorament tècnic jo arbitral, no hi més. I per què vam pagar 8 milions d'euros? És que és Aquesta això, és la jo pregunta. des del primer moment, o sigui, el que se'm va vindre al cap era, o sigui, més enllà de... O sigui, no podia ser una compra d'àrbits perquè si els compraven, els cobraven fatal. sí, Això sí, per això, respecte, això, sí, sí, sí. això són Verdadera factors. por- Exacte. negre- sí. Exacte. El primer que se'm venia al cap era que hi havia algú que estava xupant del bote... O Que sigui, en el món del futbol està així. Ho ha dit avui. amb aquests tot pagaments... així. Nieto, ho ha dit avui, això és mentida, Ha dit avui, I- personalment, Val. puc dir Vale. que ningú ha posat la mà a la caixa. Vale. Ningú. Llavors- Si t'ho diu, Llavors, Ahí està la 7,4 cosa. milions per... Per i què és es la compres paga? pregunta, on han arbitrals. anat? No, Vale. a Negreira, però per El què? Girona va pagar 500.000 i va ser el Mallorca mateix... amb Tebas, també. I va ser el mateix Sí. any que el Barça va pagar milions. La pregunta és, si el Girona va aprofitar el preu de mercat, per què el Barça no va fer-ho? És a dir, per què va pagar molt més? Deien que perquè hi havia també informes de les seleccions i de la sub-21. Sí. Però és que una cosa, Però heu vist tants els milions? informes? Monuera, Són una merda. I en Monuera falta no sé què. ortografia. No, són terribles. És terrible. Sí, sí. A la Podries Premier? Ho podries fer tu. Solo habla con los capitanes. Un hombre muy de fútbol Sí. que deja mucho jugar, Això muy és estilo l'informe. inglés. Però una pregunta. Puta, a la- que ofertón. a la Premier Lleva com ho 6 sabe años, del faig? lleva 6 años en la UEFA, no sé què. I dius, va, per això estàs pagant 8 milions. O sigui, ens estan timant llavors. Clar, durant la senyora història, ens està timant. Tot olora molt malament. Aquests assessoraments, aquests informes, és com que mai han existit, tot i que diu que porta, hi ha alguns clubs que sí que ho feien. La cosa és, a la Premier com ho fan per analitzar els altres clubs? També fan informes aquests i paguen milions? Clubs no, d'una altra manera? àrbitres. Àrbitres, dic. Exacte. Com ho fan, llavors? És una altra Milions segur que no. No, però és A que mi és m'agradaria pagar milions per veure l'informe de Mateu Laoz, la veritat. I de veure Qui va començar a pagar les descripcions. això. Què posaria a l'informe de Mateo Laoz? I de Gil Manzano? Más calvo que un sapo. No le des bola que habla más que No, però és el que diu... que pole la terraza Si de te club. pregunta por tus hijos, ignóralo. Es Això. Que es el que va del Piqué, que li venia el Cristiano en una contra y está el Mateo Laoz, pero ¿qué tal tu hermano Gerard? No sé qué. ¿Me puedes dejar en paz? Sí, El mateix. seria La conclusió espectacular. seria una bona defensa és un bon atac? Sí. Sí. I la conclusió és que jo crec que ha sigut una incompetència dels presidents del Barça, pagant unes quantitats exagerades per un assessorament que era innecessari Bueno, i que al judici final veurem- taca la imatge del club. Al Punt judici final. veurem la justificació de per què ho van fer, perquè el Jo- jutge li dirà ¿por qué pagaste 8 millones al señor Negreira y a su hijo? Jo segueixo pensant que hi ha algú més. Perquè no em quadren les coses. Ja, però fins sí, que no... Però si et ve la porta davant de tu Són també et diu suposicions. jo no he posat mà a la caixa. Collons, què vols que dirà? digui? Què vols que digui? Mira, dirà, si hagués no dirà. sigut... Ah, Jo el que sí que defenso és, si haguessin pagat 100 milions per informes de clubs o jugadors, jo dic, per mi perfecte, estupendo, perquè és el Barça i jo I crec més que si és de inclús ho federació, fa. no? Bueno, ja. Però per àrbitres, jo crec que si ho han fet és perquè es pensaven que estaven molt desfavorits.
I veien que o feien això o el Madrid se'ls menjava. Vam És el que començar passa. el 2001 amb Gaspar, no va ser això? Sí, Gaspar, 2001 després... Gaspar. Dieu Que l'ordre. sàpiga. Gaspar, després qui va venir? Gaspar, Laporta, Rossell, Però Bartomeu... els informes i seguien s'acaba. pagant-se Es seguien pagant. fins al... I s'anaven augmentant, fins al 2018. I s'han augmentant perquè tenia més... Oh, no, i clar, No ho sabem. i va aparèixer el fi de Negreira. Però perquè devien dir, bueno, llevas sabem. mucho tiempo ya, I ¿sabes? quin és I el hi havia debat? l'amenaça d'em deixes de pagar i jo... Ho tot, ho això faré és- tot. El que passa entre el pare i el fill, és a dir, el fill Sí. també va fer el que feia el pare, però per què n'hi ha aquest debat de que es va deixar de pagar el pare i es va començar a pagar el fill? Perquè potser es va jubilar o alguna cosa. No, és que senyor té ho hem 80 comentat anys, avui. Una cosa que vull destacar... Quants anys té el fill? De tenir 50 50 i i pico, pico. Quants anys té el pare? 80 i pico, tio. Joder. Ell no parlarà fins al judici. Estoy fins al de judici. cine, deia. Negreira fins al judici no Sí, parlarà, sí, me filmo. Algú l'ha vist parlar? Sí, sí, sí. El vídeo aquell de... No, Negreira no l'has vist. Bueno, sí. Bueno, el- per seguir-lo un portal. Això. Vale, això és el Sálvame Deluxe, tio. Estoy de cine. Vols que comenti això per acabar? Me filmen. Sí. Any 76. Un àrbitre, Antonio Camacho, va assegurar que mentre José Plaza, que era el president del Col·legi Nacional dels Àrbitres, Sí. que mentre ell fos president el Barça mai guanyaria una lliga. Sí. I així va ser. Ole. Vull dir que em fa gràcia que algú et comenti que adulterem la competició, que estem en competits amb la federació, que no sé què, quan diverses dècades enrere es va comentar això de manera pública. Exacte. Que el Això és el molt president fort, del Col·legi és molt fort, d'Àrbitres... això I ningú diu res, no? I Però realment, L'exclusiva ningú diu res, o sigui. l'exclusiva editorial de fa 2 Paso semanas. pel grup. Florentino me encerró Sí, sí. y me No, dijo però- que nos favorecieran tanto como al Barça. Cuidado, Però és algo que tots sabem. tornem al debat aquest. El Barça i el Madrid els han afavorit molt perquè costa molt més pitar Clar. un penalti en contra al Camp Nou i al Bernabéu que el Valero d'Elche. Tanquem una conclusió cada un i tanquem el tema. Enric? Que això, com has dit tu abans, és un joc, i és un joc de trons, on abans estaven M'agrada, aliats, i ara jo crec que només quedarà un. I lluitaran sempre per el Madrid i Barça. Sergi? Divorcio? Sí. Vaig per la mateixa línia. O sigui, al final és que està tan podrit el periodisme espanyol, esportiu sobretot. Vull dir, al final, qui mana o el que li arriba a la gent és el que els mitjans de comunicació més importants expliquen. I on estan els mitjans de comunicació més importants? A Madrid. Quins són els més llegits? Els de Madrid. Punt i final. Punt i final. Home, el diari més llegit a Espanya és el Marca, Ho dic Això és Ho dic tot. tristíssim. Que un país, el diari més llegit del país cada dia sigui un diari esportiu... I ho diem O nosaltres fa que unes anem a- enquestes Ah, més i desigualades anem al que- 5 esportiu. Hi ha algú d'aquí que no vulgui ser esportiu, periodista esportiu? Pregunto, A mi m'agradaria... Bueno, A mi m'agradaria no ho estar sé. en Xavi, Podeu- jo segur. Tots volem ser esportius, però es podeu desviar per altres Clar, branques. ens podem desviar. Ecologia, Un periodista política. hauria de poder desviar-se. No, però per exemple... Però no sé, entenc que has d'escollir, Bé, no? filma. O si ets general. Jo A entenc... mi si un dia em vas a cobrir amb, jo què sé, amb la No, Vanguardia... però Batalla, tu vols ser un periodista o periodista esportiu? Escull. Periodista. I jo entenc que el Xavi i jo ser esportius. Esportiu. I Nieto i Enric... Jo esportiu, també. Vale, 3. A mi Tu no, no? jo estic mig entre esportiu i això, un periodisme Bueno, la més Jo em pots arribar. cultura i tal. Però que estem d'acord en que el periodisme esportiu espanyol És és una una basura. basura Sí, és una basura. escandalosa i Completa. estratosfèrica. És com la Però no hem política. de generalitzar, És Sálvame. És un No Sálvame tots són el deluxe. mateix. L'únic que es dona veu a la gent que fa això. Mira, saps quin canal? L'únic canal de YouTube de premsa de premsa esportiva. De premsa esportiva, que no em sembla una puta merda és la media anglesa. No, que no facin continguts com per exemple Post United. La media anglesa està molt bé. La media anglesa és l'únic que em Està molt sembla bé, I pensava que i Relevo té també. informació també, perquè van treure informació de la FIFA, Sí, Qatar, sí, etc. És veritat. És això- l'únic que dius, bueno, Hòstia, què Però- et Xavi, sembla? conclusió? El que passa és que en lloc de ser un procés judicial molt ordenat i neutre, el que s'ha convertit és, com deia abans, com la política d'aquest país. S'ha convertit en un debat de populisme i de Sálvame Deluxe, a veure què passa, de telenovela, que al final això és un circ. I en lloc de fer-se una resolució digna, doncs el que s'està fent és una bola gegant. I abans d'acabar, el que volia dir, i encara em fa molt de mal, és el que va dir Koeman. Que Koeman va dir que a Holanda Sí, als és Països veritat. Baixos ja s'ha danyat la imatge del Barça pel cas Negreira quan encara no hi ha ninguna resolució. Vale, Vull dir, és arribar que és fins al nord d'Europa, però quina vergonya és aquesta? És una Pol pena, Nieto, és una pena Pol molt Nieto, gran, acaba. Ens pot pelar més, Holanda, sincerament. Sí, exacte. L'opinió que Me tenen la és- pela, I me la ves pela de una Koeman, i ves de barbaritat. Koeman. No, me la No, pena. El Koeman- barrio no, no, rojo. Perdona, Koeman... És una llegenda. Vale, Vale, ja està. però com a entrenador... Vale, no fotem, sisplau. Pregúntale a Mingueza. Bueno, doncs avui roda de premsa necessària, tard, però necessària, Sí, ho has dit 16 vegades. Ha complert? no, perquè s'ha de dir, s'ha de recalcar. Ha complert, bueno, a mig, a La mig imatge gas. s'ha salvat? El què? La imatge del club s'ha salvat? No s'ha salvat la imatge, Ni ni es salvarà. salvarà fins Bé, que no Nieto, arribi bé. una resolució judicial conforme digui que som subnormals per pagar 7,4 milions per informes arbitrals. Sí, però el mal ja està fet, Sí, sí. Ja mal la ja imatge està ja està danyada. No, totalment. Però, bueno, m'alegro de que per fi hagi donat la cara i això, m'han faltat algunes declaracions. Molt bé, president. Molt bé, Nieto.
Gràcies. Doncs passem a parlar del Getafe-Barça. Cal, El sí estàs. Empat. cal. Partit per dormir. 4:15 de la tarda. Un diumenge. Mare de Déu. tio. Getafe. Hòstia puta. A mi em representen els 3 tios a l'arbre. Sabeu que vaig veure Que ho sàpigui. 50 Quant minuts el de sol? partit només? És la primera vegada que em passa. No estaven al Vaig dir, Palau, me'n jo- vaig. Jo no pots Algú poder. li importava aquest partit? Infumable. Vull dir una Home, cosa. sí a que què, m'importava. A mi, home, clar que m'importava, a però què era és degut infumable. aquestes desconnexions? Per què el Barça, sempre que cau eliminat d'alguna competició, arriba a la Lliga I i, t'adorms. és com que estan tristos i perden. Sí. Ara tenim la Lliga guanyada i surten al camp com que els hi dona igual. Aquesta actitud, per què la Se li per deu què ens tenir passa? moral, tio. Però el I no la Barça, tenen. el Barça és com que van molt sobrats o no tenen actitud. Jo crec- no són jo crec que no. professionals. Què passa Van de aquí? sobrats. Exacte, jo crec que no Perquè van tan sobrats. Perquè ahir el Getafe quasi et guanya. I van tenir 3 o 4 que... Ara vam tenir dues ocasions molt clares. Sí, Doncs sí, els el pals. Final pal i el ball del pal i ja està. Sí, Això sí, altre, sí, va ser una ocasió, en veritat. Sí, Jo estava al camp mirant lo del minuto a minuto i del 50 al 80 no van posar res. Imagineu-vos el que va passar. Però és No, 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 que... o sigui, va ser horrible, infumable. O sigui, era Infumable. partit siesta, però per definició. Partit siesta, o sigui... Però No guanyarem la Lliga amb tanta solvència com ens Però- pensàvem. Bueno, que anava ja veurem, tot ja així, veurem. Tu vas El dir... què? Ah, no, ho va dir un amic meu. Diu, igual perdem la Lliga. No, no està això ja està guanyat. El Madrid ha de guanyar tot. Hòstia, És la molt fotem. difícil. Com estem ara? Aviam, Perdona. aviam. Sabeu que si seguim amb aquesta dinàmica arribarem al camp de l'Espanyol jugant-nos la Lliga, no? O sigui, no està malament. Bé. Jo no vull arribar al camp de l'Espanyol jugant-nos a Lliga. A mi Clar que m'encantaria guanyar-la a Can Perico. M'encantaria. Guanyar-la a Camp Ah, Perico. guanyar-la a Can Perico sí, però I a més, jugar-nos-la fer-los no. baixar... Què preferiu, fer-los baixar o guanyar la Lliga allà? Les dos. No, si has d'escollir una, Jo preferé... amb què et quedes? Fer baixar l'Espanyol a Cornellà o guanyar la Lliga a Cornellà? Crec que Les dos. fer-los baixar, jo crec, Xavi? Fer-los baixar i guanyar la Lliga a casa amb Clar, l'afició. la guanyes amb l'afició. Sergi, home, Amb l'afició. M'estàs dient que si prefereixo guanyar la Lliga o fer baixar... No, guanyes no, la Lliga no, la no, següent no. jornada al Camp Nou o la guanyes ja a Cornellà. Pues una cosa, si el fas baixar, vol dir que no has perdut. Ergo, guanyes la Lliga. Però és que no, Ja, però què prefereixes? no Si està haguessis decidit encara que a haguessis de Cornellà triar. guanyes la Lliga. Home, No està decidit encara, pots anar punxant. jo prefereixo que arribi abans guanyar la Lliga, sincerament. Bueno. Si això comporta fer baixar l'Espanyol, home, seria històric. Enric, tu què Seria prefereixes? històric. Jo prefereixo guanyar la Lliga una jornada abans, per Que ens tant, facin- que ens hagin de fer el passillo sí, sí, i sí. llavors No, fer-los no, baixar. perquè no faran, Ja, bueno, sí, però, sí. però seran... Però saps? quedaran retardats. Exacte. Tot i que vam fer un mal partit, seguim sense encaixar gol. O sigui, darrere estem molt bé. No toca Vale, això, la no pregunta toca. és No, o sigui, res positiu. l'excusa de la gespa Hòstia, no. i de que fa molta calor i no estem acostumats. Vull començar, Xavi, vull començar a parlar. Xavi. Si em dones permís, puc començar a parlar. Donem per El tema de la gespa li dono totalment la raó. Per què? Perquè és diferent jugar en un camp on la gespa està en males condicions o jugar en un camp on vam veure la gespa al Getafe, igual que vam anar un Que dia al són camp de futbolistes Valladolid. professionals, sisplau. És que no fotem, tio. Per exemple, feia un passe el Barça i feia 3 vots. Això és diferent. Jo aquí li dono la raó al Xavi. Lo del sol, per mi és una excusa que no sé d'on se l'ha tret. Vull dir, això ja és caure en ridícul. No. És ridícul, Lo de la gespa li compro perquè hi ha camps que no es pot fer ni un passe. I al final el Barça juga al tiki-taka i si jugues així estàs obligat a prendre decisions molt arriscades i has de jugar en un camp perfecte. Lo del sol no té sentit. No, perquè o sigui- lo del sol se li va anar al cap. Les declaracions de Xavi d'ahir, o sigui, les excuses, són d'un ridícul espantós. No, o sigui, no, sí, sí. jo Ancelotti ha parlat de gespa, a vegades. que Xavi parla i dic, sisplau, Xavi, no diguis això, o sigui, no ho diguis, perquè Sembla un col·lega parlant al bar, no? t'ho juro, o sigui, les d'ahir van ser terrorífiques. I No, la és que- resposta, o sigui, vas dir la això? resposta de Quique Sánchez Sí. Flores va ser No, però és un pallasso. perfecta, o Que... sigui, ni idea i Recorda què va dir? escurçant. Bé. Però ja- Pues amb ell. Home, No, lo de... A veure, lo de Quique Sánchez Flores demostra que no és un senyor. Lo del sol és una excusa. no demostra res d'això. Lo de la gespa també ho ha dit Ancelotti molts cops i sempre hi ha el meme aquest que Xavi és el de les excuses, però molts Vale, entrenadors lo ho de han la dit. gespa, vale, però tu Lo no de- trenes a la ciutat esportiva un divendres a les 12 al migdia? Que jo he jugat tornejos... No, i la gespa seca... 3 partits seguits a les 3 al que et migdia. desmaia. Ho Uah, he és- jugat jo, ho és- pots jugar el és- jugador és de terrible. cuidat. Clar, Estan si pots jugar cobrant nen de 15 milions. anys- És terrible això, de jugar a les 3 de la tarda. No, amb tot el no, sol. i amb la la que és d'estiu. És que, bueno. Bueno, la imatge del dia, l'arbre. Sí, el xaval de segurament. l'arbre, Que el més bravo. interessant del partit fos allò, cremita. Sergi? Hernández, que volia comentar sobre el tema de Xavi quan les coses no surten bé. Tipo un empat o una derrota. Estic fins als pebrots de les rodes de premsa postpartit quan no han anat bé les coses de Xavi. Sí. No puc més, estic Sí, fart. sí. O sigui, és que no sé. Totalment. Rodes de premsa de Xavi o Però- rodes de premsa del Koeman? És com si posés a un nen No, és a parlar ja. vull dir, a més, és presa fàcil per la caverna. És, Clar. que és presa fàcil, és que diu... O sigui, a les rodes de premsa estan a Madrid fent així. Els hi posa el bote. Estan fregant-se les mans. Perquè és que cansa, tio, de dir. I després, Courtois al fin d'ella et diu
es que hay unos que solo juegan de sábado a sábado. Les rodes de premsa d'Ancelotti... Ole, vaya subnormal. Y va el belga, el jirafa este, Vaya subnormal. a dir-me això. Va. Vaya subnormal. Que ens ho diguin nosaltres, Les que ens hem rodes de passat una premsa. dècada arribant a 7 Va, vegades seguides a que les aprengui semis. a lluitar per finals tots els de títols Copa de la temporada i me habla. Que ens ho ha de dir nosaltres. A qui li importa un belga? Però si li hem vaig veure Kevin De Bruyne. un dato que era que li havien marcat 41 gols Sí. amb Que pocs recordo partits. el doblet de Messi a Champions, amb el Chelsea. Amb gol de Dembélé també. Dos te'n recordes? canyets. I el de Oh! Dembélé. Oh! Com se la va El menjar. Aquell gol gol de Dembélé amb el Barça. Enric, Sí, sí. ja que estàs aquí et Hòstia comento del partit. Un altre partit que entra Ferran Torres i el Barça no porta res ofensivament. És un altre partit que juga contra un equip de baix i no és capaç de marcar. Una cosa- Primer de tot, t'ha agraït que estiguis aquí. Una cosa, abans de criticar Ferran Torres podem criticar Rafinha, per exemple? Estic totalment Sí, d'acord. no. O sigui, perquè clar, Toca, aquí ja sempre toca, s'ataca el mateix, però la resta... Venta assegurada aquest estiu. Jo crec que també. MVP del és que partido, Jo crec que està fora, ja, Rafinha. Tio, no, Pol però... Nieto, defenses de Rafinha? Jo segueixo en el seu barco. Sí, però Jo sí, segueixo una en el seu setmana més? barco. Una setmana més. És el que ha de sortir, és que és el que ha de sortir per qualitat-preu, per edat, per tot, per nivell. ja, però és que Jo segueixo el 70 seu milions ha costat, que, Perquè és que, millor que no Ferran i se'n vagi ni tal. d'un, unes 70 milions, hòstia, 60. jo ho en valc. Jo si ens donen 60, el 60? porto jo 60? el porto jo caminant Però no a sobre, donaran ni- a l'esquena. 60 milions? Donant-me latigazos. L'únic que jo no vull vendre és Ansu Fati. Jo el cediria com a molt. No, perquè ara no... Jo, Ara, Ansu jo crec que el porto, a l'aeroport. sí, però Ansu no el vens Aquí, a perquè sobre. A veure, t'ofereixen... Que la venda Rafinha, per 10 milions. qualitat-preu, per nivell, per edat, per però tot. Però quan et penses que Que t'oferiran per donaran Rafinha? 30. Més que Ferran, més que Ansu. Més que Ferran? 30. No, però Sí, sí, sí. un pack, Evidentment que un donaran. pack màgic Què vols dir? d'aquests. Tornem a repetir-ho. L'home que ha de no, sortir no. amb l'arribada de Messi és Rafinha. L'home que ha de sortir... Enric, vaig a tancar tema Barça. Hi ha un Barça Atlético aquest diumenge. Sant Jordi. Terrible. Sant O sigui, Jordi. és el pitjor que ens pot passar, jo crec, ara mateix. Perquè està tu Jo vaig al Griezmann, camp, a lo millor. envies No, un WhatsApp al grup dient ha marcat Griezmann. Enric, Jo, una cosa. pronòstic. Abans d'això, jo vull Vas dir... en Griezmann o en Ferran Torres? El Ferran Torres Si juga al marca Griezmann, ho Barça... celebres? Clar que no celebro si marca Griezmann. Com Ah, vols que vale, marquis? vale, No vale. pregunteu Bueno, si jo marqués... tinc els meus dubtes, Si marqués Messi Jo contra el tampoc. Barça, no m'ho pregunteu. El que em fa por, el que em fa molta No, por, Sergi, no. No ho celebraria. el que em fa molta por és que marqui i és molt probable que marqui. Enric, Perquè Anem a això. l'Atlético està molt bé porta i el pleno de Barça victòries, molt victòries? Enric, pronòstic. Anem a fer pronòstic un per un i tanquem. malament. Bueno, intentaré fer el contragafe 0-5. Què dius, tio? 0-5. 2 de Pots ser Griezmann. objectiu i realista? Soc totalment realista. Amb els 3 últims partits del Barça que he vist, No marquem. el 0-4, Ja, el Griezmann. 0-4, el 0-0 en el chat. i el Però una 0-0 cosa, al Coliseu. Tu t'has vist els resultats de l'Atlètic o els partits? Perquè el partit de l'Almeria... Els partits i els Sí, però resultats. la jugada que va fer l'altre Va, dia amb porta Carrasco, pleno, amb però- Griezmann, va No ser un pots negar golaç. el nivell de Griezmann, eh? No, però, No, que, no es pot però negar el només, nivell de jo Griezmann. no només ho dic per Griezmann, que sí, tal, és molt bo i tal, però que l'Atlètic ens fotrà una repassada Sí, però impressionant. defensivament no està molt bé. I el Barça pot Patètico. aprofitar-ho. Ja, i el Barça- Patètico. i el Per Barça- cert, si guanya i el l'Atlético, Barça ofensivament- si ens guanya l'Atlético i el Madrid perd, l'Atlético es posa segon. És per això que el Compte, partit compte, acabarà Per això 1-1. Jo crec que també. Sergi, 1-1, 1-1, 0-0. Pol Nieto? 1-1. 1-0. O sigui, marcada Però justa. voleu intentar fer el contragafe, 1-0 gol a tio? Pedri. No torna, no? No. Quan queda perquè No. torni Pedri? Sí, no? Un altre, per cert, La temporada que ve... tornem a obrir el meló de les lesions. La Una altra temporada lesió. que Sergio Un altre Roberto. lesionat. És Sergio Roberto. patètic. Lo de la preparació física. Seguimos para bingo. Et vas Fora enfadar? ja, hòstia, Et Jan. vas enfadar quan vas llegir el missatge de Roberto? A mi m'ha No, sortit somriure. no, però és que... Jo quan vaig veure la lesió de Roberto, en veritat vaig dir, bueno... No, Qui vaig s'ha lesionat? A veure, qui Jo és? vaig enfadar amb Frenkie perquè es va sumar a Christensen, Dembélé i Pedri, que és que era una broma, t'ho juro. Que de veritat, que Era som entre al el Barça, mòbil- hòstia, no pot ser que hi hagi aquest nivell. Entra el mòbil un mes, actualitzaves un mes, i anaven sumant. Era pel Twitter que vaig posar no, Sergi, i un cor trencat, i que em va respondre tu. Sí. Què? Et vaig dir què, no? Sí. Passem un Vaya repàs. Xema, tio. Jornada lliguera. Vamos. Som-hi. Què voleu començar? Pel descens, pel descens. Anem al descens, que és lo guapo, eh? S'estava Sí. complicant la cosa Sí, molt sí, a Bon baix. any, pel... Molt bon any pel descens, eh? Sí. Arribarà a final de temporada que ningú mirarà els partits a dalt i tothom mirarà els partits a baix? No. Home, serà molt més interessant. És que serà Espero- molt- Aquest espero- descens Aquest pinta... descens és Oh, Hi havia anys que que bé pinta. la quarta posició Que bé pinta, això. estava molt disputada, que si Exacte. Real Societat, que si València per entrar a Champions, Màlaga, a vegades. Sí. Màlaga, i ara les posicions europees més o menys donen igual, i la gent s'està centrant en el descens, Bueno, perquè hi ha un anem al cacau Girona, allà a baix. veure si rasca la El conferència. Girona, ojo, el Girona. Ojo el Girona, eh? Ojo el Girona. Mira, ni ara la- mateix- Ara mateix està tres, a quatre? 9 punts del Vamos, Villarreal, Rayo. que està a Europa League. No. Jo dic que la conference. Del Conference? setè. A quan està? A res. De l'Atlètic. A 5. A 5 de conference. Ojo que el Girona... Girona! Girona! Aplaudit! Ojo que el Girona no faci... Home, i dale, bé. que jo no tinc res en contra del Girona. Si voleu saber l'opinió del Nieto, episodi anterior. Episodi anterior. Ojo que el Girona no faci millor temporada que la de 2018, que va Nieto ser la gironí. seva- Sí. Anem a l'Espanyol? Anem a l'Espanyol? Vale, Vamos, l'Espanyol Rayo. Anem a l'Espanyol. es va Anem a l'Espanyol. calentar contractant
a Luis García. Sí, Amb calentada. Havia d'haver contractat com al Sevilla un entrenador que sap lidiar amb la zona baixa. Un interí. O el del B, jo què sé. No, però un Interí n'hi ha, conya, que ja van baixar amb un interí, amb el... com es deia? I què fas? Et gastes pasta en un altre? Aguantes a Diego Martínez a veure si et salves. Baixaran, I no et deixes una millonada. Batalla, dius això perquè era amic teu a les A rodes de tres? premsa, espavila. El 3 de la zona que marca l'ascens, que és l'Almeria, amb 30 punts. L'Espanyol té 27 punts. Ve de perdre... Contra qui va perdre? Betis, 3-2. 5 derrotes seguides. Ai, 3-2 és veritat. Sí. No, el van anul·lar. 6 derrotes Sí, seguides. però ara rep el Cádiz a casa. Compte, Va, Cádiz. Somos más gadistas que nunca. Si perd l'Espanyol, Gaditanos. jo crec que guanyaran, però si perd contra el Cádiz, sentenciats. No, sentenciats no, perquè No. no. fins la jornada 35-36, que Jo no... fins a no l'antepenúltim està tot el no pescau tanco. vendido. Jo els veig a baix, Nois. Jo els veig que baixen, Després sincerament. està per allà el València, És que jo segueixo la pensant... zona d'ascens... Segueixo pensant que es salva perquè té equip per salvar-se, No, no però és que, pobret, ahir, sincerament, jo penso Robo que... escandalós. Sempre, Sí. jo Quin penso que atracament, sempre quin ploren. atracament. Ahir va ser un atracament. Les mans, 100%. No, Jo van anar a mirar el bar, vull dir... El Barri Bueno, va dir que era penal, i ell va dir Després que que no. la Lliga Espanyola és millor que la Premier, venga, tira, No, no. la verdad. Una cosa, Nieto. Que Jo, quan xapuza vaig Liga veure la aquelles tenemos. mans, o sigui, no em va entrar al cap com no va poder pitar penal Pol Nieto, Posició- tu prefereixes que baixi el Sevilla o el València? a València. Sí? Sí. Home, vull dir que els donin pel cul, no? Van dir que era posició natural. Una cosa, clar, és que Així, a mi català. me la suda que robi, o sigui... Així és que una igual, mica em- sutil, no? Jo crec que Em baixa cauen fatal. el Getafe. No, jo estic amb tu, A Enric. segunda, o sigui... Estic amb tu. Jo crec que baixa el Getafe 100%. L'Espanyol i el València de la maneta. Sí, sí, exacte. Resa. De la maneta, València-Espanyol Buah, a ojalà, segona. tio. I, Cap a baix. senyors i senyors, l'any que ve tindrem al palco de Cornellà a Gerard Piqué representant a l'Andorra. Hòstia! Bravo! No havia pensat en això. Per què? Gerard Piqué al palco a Cornellà a segona. Per cert, és Amb evident que l'Andorra. anirà... És evident, home. És evident que anirà al palco i anirà al càtering així a Cornellà. No, però- Arribarà així. No, però... Senyor Jensen, Jo estava pensant en Com una altra està? cosa. Ja sé, com estàs, xaval? Mijao, com va? Us diré una cosa que us calentarà més. Espanyol baixa a segona I Barça Atlètic? i puja primer a segona divisió Barça Atlètic. Bravo! Barça l'Espanyol. Puja o no puja? Lamin Yamal, hazlo. Et dic una cosa, Lamine no Yamal hi ha ridícul més No, gran. però pujaran. El que És ve. com el Celta B Deport, que el Celta B va guanyar el Exacte, Deport. sí. No hi ha ridícul No, això... més gran. Ah, que per cert, ahir li va guanyar el Barça B femení a l'Espanyol femení de primera. Bueno, seguim. Seguim. Fàcil. Un altre factor. Ah, no, el Barça B? El Barça Ah, B sí, sí, femení, sí. el primer equip de l'Espanyol femení. Sí. És com la temporada següent, el Fa- masculí. Faig un petit així KitKat que estem parlant de segona divisió així primera. Kit Kat, Cat? Eibar, Granada, Las Palmas, Alavés, Levante, tots empatats pràcticament. Bé. Qui Increïble. puja? Bé. Eibar, I Granada, ojalà Las l'Eibar. Palmas, On està Alavés, l'Eibar? Levante. Eibar, Primer. estan tots empatats a un punt o dos. Vamos Eibar, Vamos a mi a cau molt bé I les l'Eibar. Palmes també vull que Jo crec pugi. que l'Alavés és el que té millor equip per pujar, jo crec. Mira, l'Albés també Qui em us cau molt agradaria? Les Palmes no us fa il·lusió? bé. Sí, a mi les Palmes... Pel Pedri, tio, que Pel tornés al Pedri. Pedri a Gran Canària. Meleiro. Estaria bé. Sí, però fa mandra això de viatjar a les Palmes de Sí, jugar, sí. L'equip que ha de pujar L'Eibar em cau és bé, el Eibar. Real Zaragoza. Sí, eh. exacte. I el Racing de Santander. Compte. I el Deportivo I de el la Sporting Coruña. de Gijón. Una cosa, el No, Màlaga, no, no. el Màlaga estava enfonsat. I l'Hèrcules. Estava enfonsat en el descens, el Màlaga. El Tenerife. Això sí que és un Club club amic, germà. club amic. Això sí que és un club Sí, germà, el dos Tenerife. temporades seguides. Paco Bullo, un abrazo, chaval. Paco Bullo! Retrasat. No, el Màlaga estava enfonsat Terminator. a segona divisió. Jo sé. Xavi, T'has perdona. perdut? El Màlaga, club de Jeque, Sí. estava enfonsat a segona divisió. Ara està a 5 de la salvació. És que no paren de guanyar partits. Us agradaria que el Màlaga Sí, un històric? a mi Màlaga em cau Sí. molt bé. Contra El qui? Euromàlaga poc es S'ha parla, de salvar el Va Màlaga. guanyar aquest cap de setmana. Euromàlaga. Que robo, tio. Sí, també. Voleu fer vosaltres experts un repàs fàcil? De la Premier? I ràpid, de la Premier? La Lliga es decideix? Hi ha música? No, ho Sí. fem tot a cop. Premier, tot a cop, no? Sí, ja, és sí. jornada, és jornada. No, però és futbol internacional. Dale, sí, dale. Sí. Bueno, pues va. Crec jo, Presentador, no t'imposes, És veritat. És que no... Però sempre ho han Dóna-la, fet, va. sempre ho han fet així, tio. Sempre he dit, va, fem la jornada a cop. Tots Pep. No, al contrari, sempre han fet... setmanat nacional. Seguim. Tu ets Pep, jo No. sóc Arteta Ell és Pep. i estem a l'Etihad Stadium. Tu ets Pep. Pep! Tu ets Havertz. Ramau. Sí, el La pelao. Premier es decideix en el City Arsenal. Quin partidàs. Podeu recordar quan és? 20 i pico d'abril. 21... No, por no, ahí. és caro. Ja. Bueno, Cau ja, lo la destacat de la Premier, sí, un Va dos empatar minutets. l'Arsenal, no? Va empatar l'Arsenal. Un altre cop després d'anar guanyant 2-0, en aquest cas a London Stadium contra el West Ham. Això vol dir que el City depèn de si mateix, no per empatar punts amb l'Arsenal, sinó de ser líder per sobre de l'Arsenal. Perquè el City està amb un partit menys, 4 punts, si guanya es posaria un,
i té partit contra l'Arsenal. Si guanya l'Etihad contra els d'Arteta es posarien a 2. I recordem que segurament estarà viu a la Champions o semifinals. És l'únic contra el Real condicionant que té el Madrid. City. Senyors, per molt romàntic que sigui que l'Arsenal guanyi la Premier, Haaland pilla l'Arsenal. ens convé que guanyi el City. Per què? Sí. Sí, Pel bon bo de però, la- però és que Champions. seria molt maco que l'Arsenal Sí, guanyés. però que la guanyin quan nosaltres parlem Clar, de Lliga. sí. Sisplau. És que seria maco, I el eh? Leicester No s'enfonsa... toca, aquest any no toca. Ara, bueno, si parlem de la Premier, No toca. repassem d'un dels equips que està més de moda. Bueno, que està en millor en forma, és l'Aston Villa. Aston Villa. Hòstia, Que sí, barbaritat. Quantes victòries Emery! seguides porta des d'Emery? Quantes porta? 8 de 10, crec que vaig llegir alguna cosa així. Estan, des de que va arribar Emery, estan, em sembla que tercers o segons. Crec que és el tercer entrenador amb més punts. Quin entrenador, podem parar del Watkins. pedazo entrenador que és una Emery, Sí, sisplau? sí, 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 És un entrenador perfecte. A mi Un, per m'agrada Premier i dos, per aquests equips de mitja taula que lluiten Home, amb el per... Villarreal Guti va Benin. arribar a semis a Champions. Sí, sí, I va guanyar l'Europa És que League. és increïble. Va I ser té tira- 4 Europa Leagues. 3 Sí, amb el sí. Sevilla. Vull dir, és un entrenador... Entre que- Europa. Quina no? barbaritat. Guti Benin. Tinc fred, tio. Va estornudar ara. T'ho juro. Bueno. No es torni sobre meu, sisplau. Gràcies. Bueno, ja està. Algun no? comentari més? No. Haaland, un moment. Haaland. Bueno, Bueno, sí, Haaland. home. Bueno, Haaland. Fe- 32 gols. Bé, ja Està està. No. Està dos? I el Chelsea quants gols porta? 29. 33. Quina A barbaritat. favor? Pues, Pues que el Chelsea porta Perdó, molts 33, gols, perdó, perdó. Com? Com a Què? 33? Què? Com? ¿Me repites ese numeri? No, perdó. Gols en contra, té 33. Más, bueno, O sigui, Haaland té 2 gols més que tot el Chelsea aquesta temporada. Sí, sí. és A Lliga, increïble. a Premier. Què vols que et digui? Vull dir, bèstia. Anem a fer el repàs. Bueno, no repàs. Acaba de fer el pronòstic de la Champions. Qui passa a semis? Com que ja sabem els resultats, Clar, no cal parlar de la Champions, tots ho sabem, no ho van comentar. Està bastant Però encarimat. ja tenim encaminat, dos partits. Crec que només hi ha un que està allà. Els altres estan decidits per mi. Bueno, tens Lliga, tens sí. el Ah. Milan... és el és que aquest, estic és dient. aquest. És aquest. És el que estic dient. Bueno, el Benfica, potser. 2-0. Benfica. Tot el pescau en Sorpresa, eh? Mai se sap. Segueixo flipant, no entenc què fa l'Inter allà encara. Jo també. Senyors, arribarà a la final de la Champions. Semifinals. Però... I l'altre dia va perdre contra el Spezia, contra el Monza. Van perdre contra el Monza 0-1. A casa. Vaig veure el partit, quasi ploro, del ridícul de l'Inter. Què tal, Perquè, Lautaro? perquè sempre han de guanyar els L'altre, fills de el puta que ens fan 80, la vida impossible. no va fer res. Semifinals Inter-Milà, eh? Perquè sempre han de guanyar els fills de puta que ens fan la vida Sempre, impossible. sempre, tots. sí, sí, Què sí, dius tu, tots. no? És que jo... Hauríem de ser nosaltres a l'Inter? És a dir, hauríem d'estar a quarts? Sí. O sigui, nosaltres estaríem... Estarem contra el Milan a les semis. O sigui, Contra el Milan, eh? Ens caguem a San Siro. Quins hagués tocat avui? Seria final. No, seria molt dur, eh? És que és de broma mala. Però és que, Nieto, seria dura... Malíssima. Seria dura la final contra el City de Pep Guardiola o contra el Real Madrid. és que m'és igual. O sigui, és que... Bueno, és que Seria molt dur, que eh? el United Prediccions. ens va fer fora de l'Europa League, els 700 de final, els playoffs, playoffs. com es digui. Abans, prediccions. Com? Abans de fer Playoffs? les prediccions, vull dir que ha tornat Osimhen. Però Bé, no està bé. Kim Min-jae per la tornada. No està? Kim Min-jae, el millor central de la temporada d'Europa. evident, és Kimmich. Amb Saliba. Sí. Va, pronòstics. Ai, Pronòstics. Un per un. Un per un. Qui passa? Va, doncs digue'm, en plan... Digues els partits. Sí, exacte. City... Els hauries de saber, eh? No, ja ho sé, però... Bayern. Digues els 4 equips, si te'ls fes a sobres. No estic... Per què penses, City Bayern? Què penses? Vale. Madrid... Saps que van 3-0, eh? Digue'm els 4 a la Copa. Digues els 4 El Barça va guanyar 3-0 al Liverpool i a casa van quedar 4-0, per tant... L'Inter i tots aquells no són el Barça. Ja, vale, però... És Enric, Arena. Enric, els 4 equips de cop. Que passen. Va, de cop. L'Inter... Hòstia, el Napoli o Milan. Molt guapa aquesta, eh? Llença-te-la. El Milan i per la història i el Madrid. I el City. Sergi? El mateix. El mateix? City, però... O canvies per Nàpols? No, passa el Hosti, City, que no estic aquí Min-jae, passa Xavi. el Nàpols, jo Vale, és el crec, que dic. perquè acabar... Jo crec que pròrroga. I a l'Inter està encara Diu que 0-0. arriba Osimhen. Eh? Arriba Sí, Osimhen. sí. Sí, va jugar l'altre dia. I Gio Simeone? No, aquest s'ha trencat ja bé. Nieto? I a l'Inter serà un Tanques. 0-0 claríssim. O sigui, apunta tu. Tanques. City-Madrid, Inter-Nàpols. City, Madrid... La final Ah, serà... clar, el Madrid no l'he dit. Madrid, clar que No, però no. Madrid és algo obvi. Ja, Però, Sí, però les semifinals, només vull que comenteu el City-Madrid. Si passa el City, passa el Madrid, jo crec que el City destrossa el Madrid. Quina City. destrossa. Li donarà una embòlia. Li donarà una embòlia. Haaland li donarà algo l'adductor a la Haaland es Premier. lesiona contra l'Arsenal. No, Pep Guardiola Calla, posarà calla. Haaland de carriler dret, saps? Haaland d'extrem, I Ederson de cop és coix. Nois, Ederson de central i Rodri de Rellisca, es trenca el turmell. No, s'acaba el sí, partit. tots els porters. Rellisca li passa a Benzema, gol de Benzema. Tanquem futbol? espera. Que bé, ara, que bé. Van aplaudir Messi, no serveix per res, no? Que l'aplaudeixi. Vale, espera. Tanquem Rafael futbol? Messi? Anem a NBA. Oh! Perdó. Ai, Sergi! Què vols, tio? Sergi... Ai, què vol dir Ahir això? per la tarda vaig començar a notar Caqueta, caqueta. una oloreta des de Sant Feliu. Notava l'oloreta del Sergi, Que arribava fins a Manresa, aquella hora. El segon partit és a casa vostra. Jo crec que... Jo ja l'estava olorant per la tarda Pot ser i que deia... Montserrat tingués taquetes fosques Sí, per sí, allà sí, I deia, el Sergi crec que s'està fent caqueta. Sí, sí, The sí. King is back. Quina mala sort, eh? Ai, Puc Això. comentar el partit?
Grizzlies-Lakers. Ja vaig dir que no volia jugar contra els Lakers. O sigui, Correcte. la sensació que em va donar aquell partit és que es van donar una sèrie de circumstàncies atípiques i miraculoses que no tornaran a passar. Rui Hachimura, Stephen Curry, Samurai. Austin Reeves, Michael Jordan, Ja Morant es va trencar la mà. Bueno, es va trencar la mà. Se'n va anar lesionat. Arriba? I no està ahí. Pots jugar amb una Es mà, no? dubta. Ho dubto molt seriament, perquè el bàsquet es juga amb 2 mans. Ah, sí? Llavors, ho dubto seriament. Sergi, s'acaba la temporada pels Memphis? Què va? Vol a 0? L'any passat també vam perdre el primer partit contra els Són Timberwolves. 5 Crisi. partits. És qui guanyi 4 passa. El millor de 4. Qui guanyi 4 o el millor de És 4? a millor de 7. Ara Ah. que estàs a NBA, vols deixar anar l'anècdota de Jessica Sí, perquè vaig anar al Palau. La teva primera roda de premsa. Primera vegada, i he anat 2 vegades contra el València Eurolliga i contra el Madrid ACB. Primera vegada cobrint algú. Què feu? Vaya matats, tio! Diga, que esteu morts de fàstic allà. Estan morts de fàstic allà i no caiem pel grup. Tens l'àudio? Classe. Tens l'àudio? No, No, però si fem TikTok el poso. Vale. Llavors, Bueno. primer partit, amb esmaixada vaig a València i li volíeu fer una pregunta al Jessica Vicious. Sergi, Rookie of the Year. Bueno, Saras. i dic, bueno, li vaig a fer una pregunta al Saras ja sabeu com és, un home simpàtic, amb peculiar. caràcter. Sí, amb molt carisma, però potent. no s'aixanta contra ningú. Llavors vaig, aneu a la roda de premsa, jo no li vull fer una pregunta. Haig de dir que no estava al 100% atent, però estava atent perquè no volia que em I virgués la pregunta és bona. I la pregunta era quines sensacions tenia diferents aquest any entrant a playoffs a l'Eurolliga respecte als 2 anys anteriors, perquè l'any passat van arribar a la Final Four i van perdre Sí. semis i fa 2 van arribar a la final. Sensacions que em digui, no, este año tenemos la experiencia, no, este año tenemos a tal, no. Què et va dir? I vaig a preguntar, buenas Saras, tal, tope de ben... Formal. Sí, Tal, bona aquí. entonació. Com un bona senyor. cosa. Com un senyor. Com Sergi estàs? I la Confinat. resposta de Jessica Que ho ha Vicious apostat. va ser... Sergi Armengol Va ser, d'Esmaixada. i ara, si fem el TikTok, la posaré, ara l'explico, és... No, mira, no, ya he explicado. No sé si me has escuchado, ya he explicado. No sé. En aquell moment és Si un quieres, aquel si quieres, moment va ser si com quieres una vuelvo a puny- responder, pero ya he No, però va explicado. ser una punyalada. Estamos bien, pero... Sergi, I em va respondre quan et després. diu, no et va entrar algú dins el Sí, cos sí, que et sí. va pujar... T'haig de dir, estava donant el micro al cap de premsa i en el moment que estava donant el micro estava pensant no pot estar passant això a mi. No pot estar passant això a mi. No és real que tingui el puto Saras Jessica Vicious i agenda del bàsquet Però sol passar europeu. això. O sigui, la meva primera pregunta com a periodista acreditat al Palau Blaugrana i el puto Saras em diu que ja ha explicat i que... No estaves atent. La cosa és... Va per confiança. Si Nice. et coneixen, et respon bé. No, saps què passa? Si Que està cansat perquè els li han fet mitjans moltes tradicionals, preguntes... els mitjans tradicionals tenen les primeres preguntes i són Clar. les més fàcils de fer. Els que som del típica revista o web petita que els quedem al final, Les últimes. hem de buscar una pregunta més original. Vàries hipòtesis que poden haver-hi. 1. Vaig estar gravant amb el meu mòbil i sabeu que el meu mòbil, el tinc allà, té el cromo de Messi. Sí. No parava de mirar-lo. Sí? No parava de mirar-lo. Jo crec que va pensar que era el típic Què fa aquest futbolero. futbolero? Sí. Que té raó Té raó. i ràpid amb mi. 2. Em va veure perquè estava com així pullat. I em va veure... No, però estava bé, estava així. I va veure... En casa. I va dir, la pillarem aquest. I 3, que jo crec que és aquesta, no va entendre la pregunta. Ja està, la culpa No, és d'ell. o potser... No, no, no. No, és el que et vaig dir. La pregunta era bona, però potser el contingut d'això la va unir amb una altra pregunta. Ara seriament és això. És Jo crec que és tu el et vas dius. centrar en que ningú repetís la teva pregunta. I jo crec que ningú la va Això repetir. passa molt que no escoltes perquè sembla la teva pregunta No, escoltada. però estava la escoltant, teva estava pregunta escoltant. suposo que no va ser la mateixa que ninguna altra, però suposo que ell, el contingut de la resposta, el va juntar amb una altra pregunta que li va fer una altra, i ho era semblant, això? i es volia anar a dinar. Li fan preguntes... Ja està. No, era A la sopar. nit. Es Li volen van, a sopar. li van fer preguntes tan generals que va tocar el tema de l'Eurolliga, perquè recordo perquè ho estava escoltant, el tema de les Eurolligas passades. Però no va explicar les diferències. Jo volia que Saras m'explicés les diferències i no me lo explicó. Però després em va respondre. Em va dir que estaven bé físicament, que no sé què, que no sé quantos, sense mirar-me a la cara més. Qui es creu? A mi sempre m'ha parlat bé. Bueno, Bueno, pues no, tu, però perquè ets de RAC1, vas al micro de RAC1. Que RAC1. Allò, de Ser Catalunya. No, però Sí. respon... Perdó, RAC1. Respon molt breument. Molt sec, de pim. A mi el Saras em Te la va deixo respondre així. bé Home. i seriós, i el Salli em va respondre bé, Saldi molt majo, però no va entendre la meva pregunta. Jo crec que li vaig fer una pregunta bona, però potser o no vaig pronunciar bé o el fet de que és estranger, doncs no va Jo entendre... crec que no va entendre del tot. O va dir, ja ha parlat de les Eurolligas passades, ja no repetiré. Seguim a NBA, Saras sí. és Tenim poc un temps, home de l'Europa de l'Est. Queden molts partits pels Grizzlies i poden remuntar. Sí, ara tornem a l'NBA, sí, no em preocupa. Em preocupa la lesió del Jamoran, això sí. I Anteto. Som millor equip, tenim millor atac, tenim millor defensa, tenim millor banquillo, tenim millor entrenador. Això és una realitat. Què passa? Que ells tenen a l'Ebron James i nosaltres no. Algú vol afegir I a alguna Davis. I a Davis. Bueno, anem ronda a ronda. Sí, estiria bé. Sí, Fes la un petit primera. repàs de Sí, tot. fes un repàs.
Sí, vale. Nuggets Timberwolves va guanyar els Nuggets 1-0. Pallissa. Passaran els Nuggets. Suns per sobre de... Els Nuggets està de calle, Jokic? Sí, de calle. Però Nicola! Vaig veure la jugada que va fer que es va girar així. Com tu. MVP. Quina barbaritat, Te pareces, Una Ja. bèstia. Una miqueta, Seguim? Phoenix Això de ser l'MVP... Phoenix Suns Clippers, va guanyar els Clippers. Exacte. El MVP de la noche, Xavi, passaran els Suns per mi. Exacte. Hòstia, això Qui està estarà... Aquesta ronda sí que estarà molt guapa. Sí, aquesta estarà més competitiva, crec. Jo l'estic veient molt... Pinta de les més llargues. Sí. Jo crec que passa el Suns, Kings Warriors. Han guanyat els Kings, passaran els Warriors per mi. Sí, totalment. Enric, Sí. opina tu també, que ets els... Bueno, la samarreta, què et sembla aquesta samarreta? Espectacular, Em mola moltíssim, la veritat. És la millor samarreta de la història. Està molt guapa. Estava entre Està molt aquesta guapa. i una que portaria la setmana següent, segurament, i em vaig comprar la de la setmana següent, però aquesta em mola moltíssim. Vale. O sigui, és una barbaritat. La blava a mi m'agrada. Grizzlies Lakers. Grizzlies. La blava. Ho dius amb el cor o amb el cap? Ho dic amb les dos. Vale. Sergi, fa una setmana et vas dir tinc el pressentiment de que els Lakers Passaran els meus Lakers. És un equip molt esporàdic, molt de moments, però no és un equip regular i no pots passar ronda sense ser I els regular. Bucks sense Anteto, com ho veieu? I ho segueixo Ara no pensant. El Batalla ahir, després de pensar que el Kobe Bryant i el Pau Gasol encara estaven jugant junts als Lakers, es va dignar a posar un tuit amb Lakers i un cor. O sigui, Vamos! me filmen. Bueno, Seguim. Factos. anem a l'est. Bucks, Miami, va guanyar Miami i es va lesionar Giannis. Sí. Encara així passarà Bucks. Partidazo de Jimmy Butler. És que Jimmy, els playoffs... Valer. És un jugador diferent. És una altra cosa, Sergi, Sí, anem sí. curs, Volant. Atlanta Knicks, va guanyar Knicks, Atlanta Knicks, Cleveland Knicks, va guanyar Knicks, per mi passarà Cleveland. Totalment. Tercer contra sisè, tercer contra sisè, fila, el teu equip contra Brooklyn, va guanyar El Xavi fila. mirant-se el mapa dels Passarà 50 fila. estats dels Estats Units. Està bé, està perfecte. El Xavi mirant-se el mapa dels estats. No perquè trobaràs la ciutats, temperatura allà. de la ciutat influeix. No, sí. Com diria Xavi. Sí, perquè és un pavelló amb aire condicionat i podem morir. Com ho veus el fila a Brooklyn? Bastant fàcil, Contaminen la el món. veritat, després de la pèrdua de nivell que han tingut els Brooklyn. Encara que estan jugant jo crec que millor que quan tenien... Sí, Va ser l'últim sí, article sí, no sí. desmaixada abans de la crònica Fes de més Barça promo. Madrid. No faig promo, és dels Brooklyn Nets, el podeu llegir. Bé. Sí, vaig Et fer. queda algun? No juga? Sí, l'últim. L'últim? Senyors, Som-hi? Nieto, Boston-Atlanta, Boston. Oh, que asco. de lejos, 4-0 més. Tatum i Claríssim. Brown. Que asco. Abans de tancar, I per bàsquet, mi, sisplau. Digues més. guanyarà l'anell. Sí? Una pregunta, Esperem Montana té un equip? Abans de tancar bàsquet, Montana. un aplaudiment al Futbol Club Barcelona que va guanyar el Real Madrid. bàsquet! ¡Vamos, Rodolfo! No va jugar. No És se igual. llama Rudy, se llama Rodolfo. Bueno, Vamos. Molt bon ambient, el Palau. Jo estic seguint el Barça només pel sopar, Partidàs. Show, Molt bona, Xavi. Show, El sopar que ets convidarà. El Nieto i el seguim, Nieto. seguim. Això em va parlar, d'això em va parlar. No, perquè no era Euroliga. Senyors, no era Euroliga. Vale, però això hem de parlar. Parlem-ne. On tenies pensat convidar-nos? Jo havia pensat en un, que era el Botafumeiro, no sé si... Bueno, hòstia, està bé. Està bé, Depèn del preu, me la jugo. Amb una... No, és Tots baratet, llavors. és Tant baratet, ens pot és costar per baratet. persona? A mi no m'enganya. No, anem a Botafumeiro. Els No, ja ho ha dit, anem a Els Botafumeiro. bogavantes caminen. Anem a 100 Botafumeiro. minuts Ens per deixeu camp. escollir? No, Hamburguesa. no perquè triaràs el kebab d'aquí al costat. Mira, escolteu-me. El que va aquí duro. A mi no em Quan portis a començo- Mataró, eh? No. Quan comenci la Final Four, quan comenci, faig una enquesta al grup i fem captura i ho pengem i posaré 4 opcions i escollim. Vale. No, Tots a Barcelona, Barça Barça Olo, Barça tots a Quita. Xample. que ho Val voti, José Luis. que ho voti Que voti el l'audiència. públic. Que Bueno, vote vota la gent. Chapote! Vale? Dissabte voteu torno més contra car. Barça Gran Canària, al Palau. Li preguntaré als Saras. Digue-li, on vols que ens porti el batalla? Nuestro podcast en els desconvocats. No. Tu! I et dirà... Li expliques tot. Me la Estic pela. notant algú? Sergi Graf. Oh, no! Sergi Graf? No. Kings League no abans. No. Queens, perdó. Sergi Graf. Estic nerviós, eh? No miro la pantalla. Torna al Sergi Graf. 3, 2, Sergi. 1, go. Quina és la teva víctima? Tan, tan, Recordem tan, que és el tan. segon Sergi Graf. Quin és quin? Veig a la gent patint, Veig a la gent patint. Xavi, tu què fas? Si tu no... Senyors, porten Xavi, 3 setmanes cagats. A mi me n'han fet. Per Cagats. això. Jo desconnecto. Però porten cagats. Tic-tac. A veure, un moment, I aquesta. menys mal que a mi m'ho va fer el No estic primer, aquí, eh? no Perquè estic si no m'hagués aquí, no estic preguntat aquí, algú no estic aquí. d'algun familiar. Em sembla que hem de marxar... Sí, no? Que perds el bus. Jo no? me'n vaig. Ràdio Marca... No, viatge... A mi la Xena m'està trucant, 3. A veure si puc llegir Sí bé, que? si no hauré de posar Dos. subtítols. No! Movem les No, no, cadires, no, quan no, es faci el Sergi qui Graf. Què? Movem les cadires, Ens posem No, a veure, porteu 3 setmanes cagats. Sergi, necessito Sí. que diguis ja qui Et és per fet. començar. La víctima és... El Xavi no és? Ja va. Enric Circons. Tu què creus que és, Xavi? Està cagat el Nido? A veure, jo crec que totes les apostes El Batalla es pensa que és ell. posen la mirada Jo pel crec que és batalla. l'Enric. I ha de Jo ser crec que és l'Enric, Tu què creus que és, Enric? Jo espero que sigui el Nito.
Aina és, t'imagines? Jo crec Llença-la, que Sergi, tu ja, tens que futbol tio... batalla, però has fet el liu i a l'última Ja, hora és l'has que fet m'estàs fent el l'Enric. lío, portes molts dies fent el lío. La víctima del Sergígraf número 2 és... Pol Nieto! Vamos! No! Que m'apaga l'ordinador un moment. Estic preparat. Bueno, Estic preparadíssim. perdo l'últim tren. Música terrorífica. Música terrorífica o no? Pol Nieto. Molt bona sort, company. Tan, tan. Que la teva imatge no quedi perjudicada. Ànims, company. Estàs preparat o no? a la de 3 comences. Bueno, no sé no quan... gaire. Jo no sé si estic, Recordo, jo no sé si estic preparat jo. saps? recordo el Sergi Graf. Preguntes ràpides, Nieto, respostes a màxim 3 segons. Ràpid, eh? Sí? Ràpid. T'espero fora. Posa't, M'esperes fora, però les Tres. preguntes te les tragues. No, mira, així, sisplau. tu posa't més cap aquí. Que jo no soc Valverde, Jo ho faig més fort, Pensa ràpid. 3, 2, 1, comença el Sergi Graf. Senyor Pol Nieto, nom complet. Pol Nieto Novell, Edat. 20 anys. Professió. Estudiant de moment. Jugador preferit de futbol. Leo Messi. Jugador preferit de la NBA. Nikola Jokic. Droga preferida. Tu. Bona. Com li ha colat, Molt bona, no? Seguim. Com te l'ha Senyor Nieto, colat? alguna vegada has provat la cocaïna? No. I per què a primera carrera un company de classe i el senyor Batalla van trobar 16 grams a una motxilla negra casualment amb el teu DNI a dins? T'ho van comentar i aquell company no ha tornat més a la universitat i s'ha borrat l'Instagram. Perquè tot va ser trama de l'Enric. Si fossis d'un equip de NBA series dels... No vaig amb ningun equip, m'agrada veure. Series però... dels? Series dels... Miami. Rafa Nadal o Fernando Alonso? Rafa Nadal. Tenis o Fórmula 1? Tenis. La Kings League és... Un molt bon producte d'entreteniment. Parlant de la Kings League, quan es celebra el judici que tens amb l'Exposito perquè el vas intentar atracar a les portes del Camp Nou? Toma! El pròxim 19 de maig. Superliga sí o no? Sí! La Liga o la Premier? Premier. Passo. Digues la veritat, em vas robar la motxilla Passo. tu? Ojo! Per què? Només declararé als jutjats. Vale. Per què? No, completa la frase. Xavi Hernández ha de... Colau? No, Xavi Hernández tiene que ha de... Plorar menys. M'agrada. Bona resposta. El Barça necessita... Digue-la. Lionel Andrés Messi. Bé! El Madrid guanyarà la Champions, sí? Sí. No, Sí? què? No, no, normal. sí. El Madrid guanyarà la Champions, sí? Sí? Penalti. Si Pep posa Haaland de central. Completa la frase. El noi que jo, Pol Nieto, vaig apunyalar l'11 d'abril del 2021 a la porta d'Agua que se va dir a les 2:51 de la matinada perquè em va demanar foc, en realitat em va dir què? Què et va dir? I per què el vas apunyalar? Dona'm un cigarro. Sèrie preferida? Hannah Montana. Va, digue-la. Ja. No tinc. Breaking Bad, digue la típica. T'agrada viatjar? M'encanta. Has viatjat alguna vegada, per exemple, a Alemanya? No he estat a Alemanya. I per què donen els juicios de Nuremberg? Els juicios en contra d'alguns líders nazis. Un dels líders jutjats va ser Philip Habsburg, Nieto Filmsen, el qual va acabar exiliat a Molins de Rei, poble on clarament vius tu. No Per permetré què que el diguis teu... això. Estava als juicios de Nuremberg. Per què? I una factura, no de Nieto. Pues perquè la part bastarda de la família Nieto viu a Molins. El millor mundial de futbol de la història ha sigut 2010 Sud-àfrica. Sud-àfrica 2010. Parlant de l'Àfrica, m'expliques per què els documents de la policia de Botswana en relació a l'atemptat del grup terrorista Boko Haram el 2011 surt la teva direcció de casa? Ojo. Parlant de l'Àfrica. Parlant de l'Àfrica. Boko Haram. Perquè jo els hi enviava des d'aquí tot l'armament. Digues la veritat, m'has robat la motxilla o no? Jo no t'ho volia dir així. T'ha dit davant d'un jutge. M'has robat o no? Digues la veritat. No m'ho crec que hagi sigut Fins el que no treball. parlin els meus advocats jo no parlaré res. Com estaran de moment el Segígraf? Molt bé. Molt bé. Sí? Molt bé. Et veig més confiat que aquest xaval d'aquí. No miris la pantalla. T'estic mirant a tu. Et veig mossegant a les Anem a la ungles. pregunta important. Jan Laporta és... Cuidado que mira el podcast. Ha de ser ràpid. És... Un putero de cuidado. Vale. Per què li tens odi a Jan Laporta, No, llavors? no li tinc odi. No serà perquè durant la nit del 16 de novembre de 2020 vau coincidir un club de caballeros al qual no diré el nom i et va robar la companyia femenina a canvi de molts diners? Caballeros. Com sabies que diria que seria un putero? Ai, que... Se te cala. Per què? Per què? He de respondre. És per això? Pues perquè té més calés. Vale. Bona resposta. Quin membre dels Escombros et cau pitjor? Ningú. I No per- se la juga, no se la juga. I per què el Xavi m'explicar que una nit de borratxera als dos sols li vas confessar que vas estar a punt d'assassinar Enric Circuns amb una navaja que casualment tenies a casa? Per què un dia de la nit va començar a dir que eres de Molins de Rei i no de Sant Feliu? A mi Tu no fa digue gràcia. més. A mi no fa gràcia, Pues perquè M'ho ha confessat Xavi, això, es passa de racisme i de classisme cap al Baix Llobregat. Vale, m'expliques per què els crims de Sant Feliu de Llobregat han incrementat un 322% des del 14 de juny de 2020 al dia que vas fer 18 anys?
Com he dit abans, molt de classisme i molt de racisme cap a la meva persona. No. Respon. Per què ha augmentat un 322% els crims Mira tu. des que has fet 18 anys? Inflació. A Sant Perquè Feliu. des de que vaig complir 18 anys, l'Enric ve molt cap a aquestes terres. Compte, He dormit a casa. Pol Nieto és... Ja. Ja. Un intent de periodista. Vale. Et consideres quillo? Esa es la pregunta. No, respon. Esa es la pregunta. Respon. Me'n vaig. Sí o no? Me'n Sí vaig. o no? És legítim la resposta. Òbviament no! Llavors, per què aquestes històries són dignes de xaval que acaba de sortir d'un centre de menors per haver punyalat a una senyora de 75 anys perquè no li ha deixat curar-se la cua de l'Eroski? Per què aquestes històries són d'aquest nivell? De xaval de 16 anys? Respon? És que has de veure les teves destacades. Mare de Déu. No, Mare per de què? Déu. Les teves destacades, comentem les teves destacades, si vols, fem un parèntesi. Revisa-les. És que les hem de posar, si fem Foto TikTok, les hem de roneante, posar. aixecar la sella. No. Al mirall. O Pon el Nieto, Sansón pon Nieto. Carda, te voy a meter un puñetazo que te rompo hasta el... La música i el No mig, sé quina la percepció foto. teniu de la meva personalitat. Ja no estàs tan còmode ara, No, eh? ja està, Em preocupa bastant. És su, això? És Sí, su, sí, això ja no d'aquí? estàs tan còmode. Em preocupa bastant. Els desconvocats som... Una família. No copis. Ha copiat. I per acabar, m'ha robat la motxilla, sí o no? Definitiu. Parlaré només amb els meus advocats davant. Un aplaudiment pel Bravo. senyor Nieto. Passem al joc de les targetes. Superada. Un moment, haig de dir que per la meitat de Basbé, això d'aquí jo t'ha destrossat, Sí, t'ha matat, Hòstia. Ha sigut No bastant m'esperava, tio, Ha sigut bo, ha sigut No bo, ha sigut m'esperava. bo. Ja t'has llibrat. Ja t'has llibrat. Targeta Sí, verda joder. de la setmana. Targeta verda de la setmana. Doncs... per... Hòstia, nen, deixa'm pensar, joder, que Hòstia, no me l'he pensa passat. tant, tio. Mira. Targeta verda... És que estic pensant en alguna cosa que ha passat aquesta setmana. Pel draft de la Queens League, que Bé. no n'hem parlat, però va ser molt interessant i tots els vídeos que han sortit de com del joc i tal, es veu una intensitat espectacular. Jo crec que, ojo, perquè molarà molt. Sergi? Teniu alguna coneguda a la Kings League? Sí. Jo crec que Dues sí, una persones. al col·le. Jo no sé, tinc ni puta idea. Sergi? Jo, a Jimmy Butler, dels Miami Heat. Xavi? Atlético Baleares. No parem de guanyar, hem sortit del Com que no parem Com amb que no la parem de persona? guanyar? Esto què és? Des de quan tu ets a És el Baleares? meu familiar. Ah, bueno. Espavileu. Pol? Doncs No! estic... Perdona. Estàs fotut. I el Vilassar de Mar. Què va passar a Vilassar? No ho vaig llegir? Que va venir gent de Estava al l'Europa Palau a aquell jugar... Si guanyava... El Vilassar està a zona de descens. Si no guanyava, baixava de divisió i jugava contra el líder. Que el líder, si guanyava, guanyava la Lliga. Llavors el Vilassar va guanyar el líder. Què va passar? Que l'antepenúltim també va guanyar el segon i llavors fora. Bueno, Que el Sant Andreu, el Sant Andreu Van fer la feina però van baixar. Futbol. Pol Nieto? Estava entre dos. Diré, mira, els tres tios aquells que estaven veient el partit des de l'arbre. Bé. Pringa, l'he passat de Nebrit, no puc ser tan Em quedo amb xema. tu. Targeta vermella. Targeta vermella, doncs el partit del Barça. Hòstia, sí. Xavi? Tio, més... Gil Manzano és l'àrbit del València-Sevilla. Sí. Gil Manzano. Sergi? Per pomes. A Sara Jessica Vicious. No, seriament a Xavi Hernández. Enric. Que pesado. Els Memphis Grizzlies. Molt bé. M'és igual. Bé. M'és indiferent. Ho saps, no? Algú ha d'afegir alguna més? No. D'aquí poquet eleccions. Amb tot això i molt D'aquí més, poquet comencem. eleccions. Ho anava a dir també, lo de les La bona eleccions. intro. No, les eleccions ho vol guardar per més endavant. Sí, sí. Farem una secció o alguna de les eleccions perquè pinta guapo, eh? Cuidado, que no cuidado. sé. Wonderful time. Oh, baby! Es va fer viral al TikTok? No. Moltes gràcies, No es veia bé. nois. Mala qualitat. Una setmana més per venir. Enric, espero que la setmana vinent també veure't. Ja veurem, Esperem. suposo que sí. Sí. Ens tornem a veure la Tu setmana vinent. creus? Ja seria massa, Els Desconvocats, un podcast on els bons juguen i els dolents opinen. És a dir... Nosaltres! Som-hi! Let's go, Grizzlies!